Hola, sóc l'Oriol Pérez Padrós, sóc un veí de Badalona, sóc estudiant, estudio Ciències Polítiques i l'Administració a la Universitat Pompeu Fabra i també sóc militant de Fridays for Future Badalona, per no dir que sóc dels primers militants de Fridays for Future Badalona. Fridays es va originar fa més d'un any aquí a Badalona. Vaig contactar amb uns quants amics que també compartien les mateixes preocupacions que jo amb tot el problema mediambiental que es viu a dia d'avui a la nostra societat i en el nostre món. I vam començar a crear aquest projecte que fins aquest any ha portat molts alts, molts projectes, moltes experiències, tot molt positiu. Com ara mateix la campanya de pacificació a Francesc Layret i tota la pressió que va acompanyar a això. També vam fer una recol·lecta de llibres per Sant Jordi, que vam aconseguir vendre més de 400 o 500 llibres, recollir i després vendre, i vam poder fer una aportació de 400-500 euros, si no recordo malament, al centre Sant Jaume del barri de Gorg. Entre moltes altres campanyes i moltes altres campanyes que vindran en el futur més pròxim. Des de la nostra organització sempre hem intentat mirar el món amb un esperit crític, amb un esperit jove, sempre adaptant posicions crítiques amb el capitalisme, amb el sistema i les circumstàncies amb les quals s'està desenvolupant aquest problema i aquesta crisi de la crisi mediambiental, que és una crisi que és gira al voltant un eix transversal que no només toca sectors de la societat, sinó que també toca sectors de política, economia, tota la societat en general. Doncs la nostra organització això es va estar fundada fa un any i poc i ens vam incorporar en el teixit, vam entrar una miqueta d'explorant com a visitants en el teixit de la lluita a Badalona. Vam trobar que la ciutat de Badalona és una ciutat que encara que si no t'endinses no ho veus, però és una ciutat molt rica amb moltes lluites i una ciutat amb molt d'activisme, i vam trobar que nosaltres no érem els únics que estàvem preocupats en la ciutat sobre el tema mediambiental, sinó que hi havia moltes altres entitats com Badalona Mar, Massa Crítica, Badalona pel Clima, Els Verds, que també estaven preocupats per aquest tema. Aleshores, ens vam incorporar i això sempre ho diré i sempre ho repetiré perquè és veritat. Vam estar 100% molt ben integrats i molt ben acollits en aquesta comunitat. Jo també ho penso, que som uns quants i ens coneixem entre tots, els de la lluita climàtica, no només lluita climàtica a la ciutat, sinó d'altres lluites. I al final ens acabem coneixent entre tots i trobem que vam estar superbon acollits. Com a organització, Fridays for Future, intentem crear una miqueta de consciència sobre el canvi climàtic a les persones de la nostra edat, de generacions més grans i generacions més joves i gent que està venint i entrant en el món de la lluita climàtica. I també intentem buscar una alternativa al sistema que vivim actualment, perquè com he comentat abans, creiem que gran part del problema del desastre climàtic que estem vivint avui en dia és per culpa de com organitzem el nostre sistema de producció, com organitzem la nostra economia. I això, intentem conscienciar sobre el canvi climàtic a la gent més jove, que serà el futur, i és el futur de la nostra societat, i marcarà els passos que la nostra societat com a conjunt prendrà.